En la meva classe som 30 companys, estem molt a pressa. No tots som de Bequí, alguns han vingut de Romania, altres del Marroc i diversos llocs d'Espanya. Som diferents, però a l'escola pública som tots iguals. Hacia la estación y mira alrededor. Habrá un lugar donde el sol le cante su canción y vuelva la ilusión. Despierta si me duermo.